Hola, aquí teniu una competició de comarques i capitals. El funcionament és molt fàcil. Estigues atent durant el vídeo, si vols pots agafar punts i prepara't per guanyar el Kahoot o el Blooket. Si estàs sol et recomanem jugar amb Blooket i si sou uns quants podeu fer servir tant Blooket com Kahoot. Teniu els enllaços per jugar a la descripció. Sort i que guanyi el millor. Montsià, capital, Amposta. Baix Ebre, capital, Tortosa. Terra Alta, capital, Gandesa. Ribera d'Ebre, capital, Móra d'Ebre. Priorat, capital, Falset. Baix Camp, capital, Reus. Conca de Barberà, capital, Montblanc. Alt Camp, capital, Valls. Tarragonès, capital, Tarragona. Baix Penedès, capital, El Vendrell. Segrià, capital, Lleida. Les Garrigues, capital, Les Borges Blanques. Pla d'Urgell, capital, Mollerussa. L'Urgell, capital, Tàrrega. La Segarra, capital, Cervera. La Noguera, capital, Balaguer. El Solsonès, capital, Solsona. Pallars Jussà, capital, Tremp. L'Alt Urgell, capital, la Seu d'Urgell. La Cerdanya, capital, Puigcerdà. Pallars Sobirà, capital, Sort. L'Alta Ribagorça, capital, el Pont de Suert. Vall d'Aran, capital, Viella. El Garraf, capital, Vilanova i la Geltrú. L'Alt Penedès, capital, Vilafranca del Penedès. La Noia, capital, Igualada. El Baix Llobregat, capital, Sant Feliu del Llobregat. El Barcelonès, capital, Barcelona. El Vallès Occidental, capital, Terrassa i Sabadell. El Bages, capital, Manresa. El Berguedà, capital, Berga. El Maresme, capital, Mataró. El Vallès Oriental, capital, Granollers. El Moianès, capital, Moià. El Lluçanès, capital, Prats de Lluçanès. Osona, capital, Vic. La Selva, capital, Santa Coloma de Farners. El Ripollès, capital, Ripoll. La Garrotxa, capital, Olot. El Pla de l'Estany, capital, Banyoles. El Gironès, capital, Girona. El Baix Empordà, capital, la Bisbal d'Empordà. L'Alt Empordà, capital, Figueres. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blooket. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de via ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!